Jo me'n recordo com era petita. Ens posàvem tot de nenes assentats a terra i n'hi havia un que passava un mocador i el tirava amb una. Hi havia la Marieta del cantó, la Tereseta, la Nicolassa, que era un tros de pa beneït. Els meus pares entren en aquesta botiga l'any 57. Ells dos es coneixen al Mercat de Sant Antoni. Després aprenen l'ofici i venen a aquesta botiga a l'any 57. Sant Andreu jo diria que encara preserva el caràcter de poble. Jo diria que aquí no tenim grans problemes en aquest moment de turisme. Aquí el turisme és residual. No tenim hotels. Són molt perifèrics. Com deia el Jordi Hereu, un amic meu, els grans desconeguts de Barcelona. La gent no els coneix. Tu dius Sant Andreu i et diuen de la Barca. Eulàlia és una publicació semestral que té com a objectiu donar veu al local, per tal de visibilitzar i fomentar el teixit social dels barris de Barcelona mitjançant la col·laboració veïnal amb la seva comunitat. Aquesta sèrie editorial de manifestos en cada volum dona veu a un barri de Barcelona, abordant les seves problemàtiques i o visibilitzant la seva identitat. Aquest primer manifest se centra en enaltir el barri perifèric de Sant Andreu del Palomar i els seus comerços de proximitat, que encara conserven la seva essència del poble enfront d'una Barcelona amenaçada a oblidar la seva identitat a causa de la gentrificació. Sota el lema «Sigues molt de barri, si et sents molt d'aquí», es crea un espai de diàleg per a contar anècdotes, problemàtiques o inquietuds, que de manera orgànica amb la Cancel·leria Puig, fundada en 1957, Maria, veïna de 92 anys, Víctor, nouvingut amb un nou comerç sota el pis de Maria i un matrimoni que dona suport al comerç local, construeixen la memòria col·lectiva del barri. La lectura del manifest es guia mitjançant un sistema de fletxes que redirigeixen el lector cap a les pàgines on apareixen els personatges o llocs esmentats, mostrant la dinàmica barrial. El nom Eulàlia neix d'una al·lusió poètica a la pèrdua del local, així com la pèrdua del propi nom d'Eulàlia a Barcelona. A més, fa referència a la copatrona de la ciutat. Com a elements d'identitat, es fa ús del codi postal i mapes del districte i barri, així com la gràfica està inspirada en els rètols de comerços antics de Barcelona, i el color groc ve donat pels llibres de pàgines grogues que connectaven negocis amb veïns. Eulàlia és una comunitat que celebra i preserva l'esperit del barri, d'on neix un butlletí amb la finalitat de compartir petits obsequis únics que acosten un tros de la identitat de barri i reivindiquen la memòria col·lectiva. En aquest cas, una pàgina d'un fullet de la Festa Major de 1981 proporcionat per la veïna Maria.